No, te porto un poco. No puedo mangiare. Sì, ci piacciono fare il sapere. Non lo dico, non lo dico proprio. Voi danni, sì, ve lo sapete, non lo dico. Ostres, sí, un any més podem celebrar aquesta gran victòria. És la tercera, però la vivim com la primera o més, suposo també per ser conscients de lo que ha costat aquesta tercera, i realment és una alegria poder felicitar aquest nostre crac. Foc i fuego. No, no. Avui només és una rebuda momentània, perquè que trobi el calor humà ben bé quan arribo a casa, però diumenge realment és la gran festa. Per parlar una mica de la festa, direm que a les 9 hi ha un mototerra. Al Marc li feia gràcia que la festa, a part de la part institucional i dels parlaments i això, ja que és del món de motor, féssim una cursa, féssim una coseta perquè realment es visqués la festa dins del món del motor. Qui vulgui més informació de la festa, exclusivament de la cursa, a la web www.focifuego.com, fuego amb u, trobarà molta més informació. A més, a les 12, des de la plaça de l'Ateneu, es fa una rua de motos, presidida per ell, pel Marc, que anirà des de la plaça de l'Ateneu, de l'Ajuntament de Vià, fins a dalt al circuit. Si tota la festa es desenvolupa dalt al circuit, hi haurà un escenari, speakers, la festa de les motos, tot es desenvoluparà allà dalt. O sigui que tothom li quedi clar, perquè és la diferència respecte de 3 anys, que la rua de motos es fa des de l'Ateneu fins al circuit de motocross. Sí, llavors hi ha allà les xerrades, els obsequis que se li donen al Marc, inaugurarem el circuit perquè és un circuit de nova creació i l'inaugurarem allà, ell farà la volta d'honor, etc. Els parlaments, firmarà autògrafs, bueno, serà una festeta. Durant tot el matí es podrà esmorzar, tothom qui vulgui, es vendran camisetes del Marc, el que faci falta, una festa completa, vaja. Bueno, és el més gran que quasi ens pot passar, no? Tenir un campió del món com el Marc, una persona humil que és del poble, que sent el poble, i bé, se sent des dels més petits fins als més grans. És un honor molt gran tenir una persona així al poble. Sí, durant els dies del Dakar i aquesta setmana que queda, i més endavant també es anirà dient, però bueno, tot el món sap on és Avià, sap que hi ha una persona que ha guanyat els ral·lis, que és campió del món d'aquest any de raids, i que és d'Avià, que fem una festa, tothom segueix una mica el que farem, si ens posa el mapa cada any. A veure, de cara a diumenge, pues, una de les coses que esperava més tots i esperava ell, que és poder inaugurar un circuit de motocross al poble d'Avià. És una bella reivindicació de la gent que tenia motos. S'ha fet una mica com s'ha pogut, amb diners privats, l'Ajuntament hi hem col·laborat una mica de la seva part, i una de les coses que li feia més gràcia és poder inaugurar el circuit de motos de Vià. I la festa anirà en relació amb tot això. Hi haurà carreres, esperem que ell pugui córrer el diumenge al matí, i després a partir d'aquí hi ha una rua amb motos que seguiran el Marc fins al circuit dels Arbres Blancs, des del poble fins als Arbres Blancs, i a partir d'allà hi haurà parlaments, entregues d'obsequis, suposo que d'entitats, gent que li haurà preparat alguna cosa, signatures de pòsters i tota la parafernàlia corresponent. Tant ens espera el març, que ja el tenim aquí. Nosaltres sempre l'hem viscut com un amic i com un company. Llavors ens costa bastant com diferenciar la part de pilot famós com la de propi company. Ell quan torna de viatge a viatge, està al poble, fa vida normal, és un mes, i això fa que també ens el sentim molt més proper i que puguem anar més d'amics que no pas de fans.
Bueno, ara rebre'l, que sentir-me que el calor humà de la seva gent, de que no arribi aquí sol després d'una tasca tan dura. Ell marxarà a canviar-se a l'hotel i això perquè l'espera una cosa organitzada de Red Bull des del moll de la Fusta fins a la plaça Sant Jaume, on l'espera el president Mas a les 7 i quart, crec. Allà faran històries institucionals i en principi aquí s'acaba la història. Bueno, crec que hem fet un Dakar molt bo, no? Ens ha portat a la victòria, però vam tenir un dia amb una errada important que va ser el dia de la caiguda. Tot i així, crec que bueno, dins dels quins hem comès errades, segurament som els quins n'hem fets menys, i això ens ha portat aquí, no? Però bé, ha sigut un Dakar super exigent i això també li dona molt de bo. Uns dies, perquè amb la caiguda vaig quedar una mica tocat del canyell esquerre. El cos està buit, completament buit, ha sigut una de les edicions més dures que recorden i això fa que, bueno, que ens esperin dues setmanes mínim de relax dintre del que es pugui i d'activitat zero. No? Hi ha molta gent per en Marc. Sí, el Joan increïble, no? Ha fet molt més del que se li demanava des del principi, no? No només a nivell de pilotatge, que aconseguir una cinquena posició és increïble, és molt bon resultat, sinó a nivell de persona, a nivell humà, a l'equip ha portat moltíssim i és d'agrair i... Bé, crec que això és una clau més doncs, de que haguem aconseguit la victòria. De moment disfrutar d'aquesta victòria perquè guanyar un Dakar no es guanya cada dia, ara ens toca pues, bueno, amb ganes d'estar amb la família, amb els amics, amb la gent de sempre i després bueno, ja pensem en el futur, no? Però de moment encara em veig amb força per fer-ne algun més en moto. Què tens ganes de fer avui, Marc? Ja ets a Catalunya? Sí, doncs bueno, em vaig acostant, no? El pa amb tomàquet, no? Em vaig acostant al sofà de casa i el pa amb tomàquet i els amics, no? Bé, avui encara tinc alguna activitat aquí a Barcelona i espero doncs demà o aquesta matinada arribar a casa i poder fer una migdiadeta o una dormida al meu llit i al sofà de casa. I diumenge la festa grossa, no? Bueno, diumenge Vià, la gran rebuda de Vià, no? Vià ja és un... Agrair, no?, tot el suport de la gent, la veritat és que espero, molta gent hi té el seu granet de sorra i espero que tothom se senti una mica seva, no només la gent de Vià, sinó la gent de la comarca i del país, no? Que tothom se senti una mica seva aquesta victòria. Molt bé, gràcies. Bé, res, que estem molt contents, la cosa ha sortit perfecta, s'ho han lluitat molt, ha patit moltíssim. Però bueno, el resultat ha sigut el millor que podia ser, per tant estem orgullosos i satisfets i a disfrutar l'ara, tots plegats. No ha hagut massa problemes extraesportius, per tant la cursa l'ha guanyat el millor, que ha corregut més, i això hem de disfrutar-ho i felicitar el Marc i tot l'equip sencer. Bueno, és una manera de que la gent es recordi d'on és Avià, d'on és el Berguedà, i que un pilot català, com la majoria d'especialitats esportives de motor, estem a davant amb tot. Bueno, de moment l'hem guanyat per tercera vegada, ara descansar, disfrutar del moment, que no es guanya cada dia un Dakar, i després ja ho analitzarem i ja veurem què fem, no? Però crec que em veig amb força per continuar encara sobre les dues rodes un temps, no? A veure si és així. Sí, ara hem de planificar la temporada, a veure exactament com queda i quin calendari seguirem, perquè, bueno, la veritat és que sempre acabem
dirigits fins al Dakar, no? I després del Dakar per nosaltres és quan comença la nova temporada i ara veurem quin programa fem per arribar en forma de cara l'any vinent. Bueno, sobretot el que hem anat parlant aquests dies, no? Agrair tot el treball de l'equip, de tota la gent que està darrere i que no es veu, tant els que ens érem a la carrera com la gent des d'aquí, no? des de casa, no? que ells tots hi tenen el seu gra de sorra i que espero que tothom se senti una mica seva aquesta victòria, no? Que ha sigut molt treballada. Pues el meu equip, estem parlant que estiguin dins de la carrera, estem parlant d'unes 10-12 persones. Després, bueno, hi ha parts de l'equip que es queden a casa, com pot ser el preparador físic, el psicòleg, hi ha tota una sèrie de gent doncs, que hem fet la feina prèvia, no? Segurament és el moment més complicat d'aquest Dakar, no? Després de la caiguda de la cinquena etapa. Però si algú ha caracteritzat aquesta edició és perquè acabaves un dia i dius, bueno, avui ha sigut superdur, demà suposo que serà una mica més tranquil, doncs no, encara el dia següent encara t'esperava una altra cosa que encara ho feia més dur, no? I així, un dia darrere un altre, i això és el que ha fet doncs, que el nivell d'exigència ja hagi sigut una edició de les més dures que recorden. Bé, el Joan, agrair-li tot el treball que ha fet, no? Ha fet molt més del que se li demanava, no? A nivell esportiu. Acabar en cinquena posició és un resultat increïble per ell. Crec bueno, que va fent els passos que ha de fer i després també a nivell humà la seva aportació ha estat fonamental. Crec que agrair i ella, o sigui, la seva part de feina ha sigut fonamental per aconseguir la victòria. Per què no? Per què no? Està clar que el Joan, si mires els pocs anys que ha corregut i d'on t'ha arribat, doncs té molta projecció i per què no pot ser un successor meu. Molt bé. Gràcies. Felicitats.